Els centres d'atenció primària i també els centres hospitalaris de les Terres de l'Ebre han començat la campanya de vacunació contra el virus respiratori sincíclia, conegut com a VRS, per tal d'evitar la bronquiolitis en els nadons de fins a un any. També es vacuna als nadons neonats i també als xiquets i xiquetes de fins a 2 anys en cas de que siguin de risc. És important aquesta campanya perquè penseu que el virus respiratori sincitial és causant de bronquiolitis i pneumonies. Aproximadament un 70% de bronquiolitis i un 25% de pneumonies és el que causa a nivell d'un any. Vale? Comentar que aquesta immunització se realitzarà a través d'un anticòs monoclonal que s'ha demostrat la seva efectivitat en un 80%. Dir que augmentarà aquesta immunització durant uns 5 mesos aproximadament. Per això és important l'administració d'aquest anticòs durant aquesta campanya a l'inici, perquè és ara quan comença a aparèixer aquest virus. Ja es pot demanar hora per a vacunar-se a través dels portals de salut i, depèn de la data de naixement, la vacunació serà als CAPs o als centres hospitalaris del territori. Vacunem els infants nascuts entre l'abril i setembre a atenció primària, els nascuts entre els mesos d'octubre i març a nivell hospitalari. També estan els nens de risc, que aquests nens se vacunaran també a atenció primària, i llavors estan els infants entre 12 i 24 mesos que tindran una vacunació ara, aquesta campanya, i la campanya pròxima, si no han complit els 2 anys, els nens de risc. El proper 16 d'octubre començarà també la vacunació de la campanya de la grip al territori.